La inestimable col·laboració dels nostres botiflers, que sota la falsa bandera de l'acollim, han facilitat la invasió de casa nostra. Fa necessari, avui més que mai, que acabem amb les sigles partidistes i els definim simplement catalans. El plebiscit celebrat l'1 d'octubre de 2017 a Catalunya, amb més de 3 milions de vots favorables a la independència, sense comptar els retinguts a les ambaixades de l'enemiga Espanya, acredita que no es pot parlar de minoria catalana. Catalunya és, doncs, una colònia. L'1 d'octubre de 2017 tingué la grandesa de demostrar al món que som una colònia. Tant per l'atemptat que organitzà Espanya a l'agost del mateix any, com per les forces d'ocupació desplaçades que adobaren a tort i a dret a catalans indefensos que, papereta en mà, volien votar democràticament i pacíficament la seva independència. Va vindre ja el dia 1 d'octubre i el dia 1 d'octubre van fer un treball amb les veïnes i tot això i en aquells moments estaven ja a la residència i entre els membres de la residència que estaven allà ens van cridar, la mare i la tia, perquè les portéssim a votar i volien votar independència. Mai entendran que ser català no és una qüestió de cognoms, sinó d'identificació amb el país, la seva cultura i la seva llengua. Actualment, i ho dic amb molt d'orgull, el català és la meva llengua, la sento meva, respecto i estimo. Per què? Doncs perquè és la llengua del meu país. Els iaios d'aquí me'n parlen sempre en català i això és molt bo. I molt bo per als migrants també. L'avantatge dels catalans és que hi ha gent tan bona en tots els àmbits que en el moment que surt una iniciativa o un invent, de seguida ja tens catalans fent allò. O sigui, el ChatGPT parla català. Parlar la llengua del país no és pas una imposició, perquè és la cosa natural. La imposició és que a la gent d'un determinat país, que històricament sempre ha parlat aquella llengua, se'ls faci parlar una altra. A l'escola esteu fent moltes coses de què? Què esteu estudiant ara a l'escola, com ho explicaves? A sota de la terra i dels nostres peus. Parleu el que hi ha sota de la terra. I què hi ha sota de la terra? A veure. Cucs. Algún catalán sensato proclame nuestra independencia y ustedes se encontrarían en el extranjero y sin pasaporte. Atentamente,